Sabeu de qui era, segons una enquesta del diari The Telegraph, el bigoti més famós de tots els temps? Salvador Dalí, un artista molt crac nascut al 1904 a Figueres i que encara avui ens deixa al·lucinats. Formava part del moviment artístic del surrealisme, un moviment que no volia retratar la vida tal com la veiem, sinó d'una manera irracional, fantàstica, imaginativa, onírica. Per això Dalí es va inspirar, obsessionar-se, diria jo, en el món dels somnis, fins al punt de pensar que en un futur existiria una màquina per somiar desperts. Això ve perquè Dalí es va quedar flipant amb el llibre La interpretació dels somnis del reconegut neuròleg Sigmund Freud, el qual deia que els somnis són desitjos no realitzats. Això a Dalí li va obrir un món, representant les seves pors infantils, com la por que tenia a les llagostes, que podeu veure en obres com El gran masturbador. Feu un cop d'ull. També li va donar ales per crear un univers propi i pintar imatges que semblen tretes d'una altra dimensió. La seva tècnica era finíssima i els seus quadres semblen somnis de debò. De fet, deia que sabia fer fotografies de somnis pintats a mà. Mireu l'obra El somni, de l'any 1937. És una de les pintures on l'acte de dormir i de somiar estan més ben representats. Es veu un gran cap pesat i enorme, amb els ulls tancats, que s'aguanta només per unes crosses molt estretes que simbolitzen la fràgil connexió amb la realitat. No us ha passat alguna vegada que esteu dormint i teniu la sensació de caure al buit just en el moment en què comenceu a somiar i us desperteu de sobte i no sabeu ni on sou? Doncs en aquest quadre, aquesta sensació està superben expressada. Sembla que les crosses, que en realitat ho suporten tot, mireu, fins i tot el gos i el cel, s'hagin de trencar en qualsevol moment. També veiem elements com una barqueta a la deriva, un castell imaginari, els penya-segats del Cap de Creus, elements simbòlics i sense gaire relació entre si, com els batibuix d'imatges que ens passen pel cap mentre somiem. Als quadres de Dalí no hi ha NPCs, tot té personalitat. Bé, com podeu veure, era de tot menys convencional. Sempre es va interessar per la ciència i les noves teories que anaven sorgint en els seus anys més creatius. La física, la biologia, l'òptica i fins i tot la bomba atòmica van servir-li com a font d'inspiració. També el va inspirar, i molt, la geografia de la seva comarca de naixement. Els paisatges on va créixer ocupen un espai importantíssim en moltes de les seves obres. Sempre hi és com de fons, l'horitzó, el mar, les onades, les roques, la tramuntana, els penya-segats i aquella llum tan especial de quan clareja, o les postes de sol. Busqueu i flipeu. Els elefants, veureu aquests animals, però amb potes llargues i delicades. Tot el contrari del que seria un elefant normal, vaja. A la persistència de la memòria, els rellotges són tous com un formatge Camembert i representen com de relatiu és el temps i l'espai. El somni causat pel vol d'una abella al voltant d'una magrana uns segons abans de despertar-se, tots els objectes floten com si no pesessin gens. I a més, es veu la Gala, dona i musa de l'artista, que apareix despullada, dormint, tan tranquil·la. Mentre, a dalt, en el que seria el seu somni, hi ha dos tigres a punt per atacar-la. El món inconscient dels somnis té un lloc privilegiat en la història de l'art gràcies a Dalí. Sense por, trencant esquemes, va pintar més de 1.500 obres i va fer peces d'àmbits creatius molt diversos, com la moda, la literatura, la joieria, la decoració, el cinema o el teatre. Per treure-li suc creatiu als somnis, Dalí tenia un truc: fer micromigdiades. Com? Doncs us asseieu en una cadira molt incòmoda, amb una clau a la mà i un plat a sota. Deixeu caure els braços i a dormir. En el precís moment en què la clau caigui, xoqui contra el metall i el soroll ens desperti, en aquell instant tindreu la creativitat al màxim nivell. Ahir no li va anar pas malament. Us hi animeu?